El semàfor del Barça-Madrid. El Barça ha guanyat 4-3 al Clàssic contra el Madrid i té la Lliga a tocar. En verd, reacció de campió. El Barça ha guanyat 4-3, però no ha estat un partit fàcil perquè el Barça, com portava en 15 minuts, anava 2-0-2 en contra. Un penal i un altre gol d'Mbappé havien posat el Barça enrere del marcador. Però aquest equip no es cansa mai, aquest equip no rendeix mai i ha remuntat. Ha remuntat a la primera meitat ja amb un 4-2, amb 2 gols de Rafinha, una obra d'art de Lamine Yamal i un primer gol a una sortida de corna d'Eric Garcia. Com diem, una reacció de campió d'un equip que havia sortit una mica, ha tingut una sortida una mica empanada i ha reaccionat molt i molt bé, com diem. Aquest equip ja no és la primera vegada que passa, però en partits grans ja ho ha fet més d'una vegada, reaccionar així davant d'un resultat, perquè el Barça, si avui hagués perdut, se li complicava, o sigui, mantenia l'avantatge amb el Madrid, mantenia un punt, seguia de primer, però se li complicava aquest final de temporada perquè el Barça juga al camp de l'Espanyol entre setmana, juga al Villarreal a casa el cap de setmana que ve, i juga l'última jornada, si més, per tant, partits molt complicats, i que el Barça, amb aquesta victòria, fa que el Madrid hagi de guanyar tot el que li queda, i el Barça només guanyant un partit, si el Madrid ho guanya tot, és campió de Lliga. I és un mèrit tremendo, com diem, fer-li 4 gols al Madrid en la primera meitat és una autèntica bestiesa. El Barça a la segona meitat ha contemporitzat, ha tingut també ocasions per fer algun gol més, ha tingut una ocasió de Rafinha que ha passat per sobre la porteria, sobretot ha tingut un gol al tram final, i en parlarem, de Fermín anul·lat per unes mans de Fermín a l'inici de jugada, i també sobretot un penal que s'ha menjat l'àrbitre amb unes mans de Tchouaméni dins l'àrea. Però tot i això, tot i que l'arbitratge ha estat, diríem que més que parcial, el Barça ha guanyat el quart clàssic i s'ha emportat aquest clàssic de Lliga que deixa la Lliga molt a prop del Barça. En verd, els partits contra els grans. Aquest equip és un equip que competeix molt bé, però competeix molt bé sobretot en els grans partits, en els grans duels. Aquesta temporada no és el primer partit en què el Barça guanya grans duels, el Barça ja ha guanyat els 4 partits amb el Madrid, això no havia passat mai en una mateixa temporada. El Barça li va guanyar el Clàssic al Bernabéu, 0-4, el Barça li va guanyar la final de la Supercopa també, 5-2, Barça li va guanyar la final de Copa 3-2 i avui l'ha guanyat 4-3. El Barça li ha fet molts i molts gols al Madrid. Aquest Madrid tan temible, aquest Madrid que a principi de temporada semblava que més d'un 80% d'opcions era que guanyés la Lliga, o altres que pensaven que el Bilbao quedaria per sobre del Barça. El Barça ha estat molt superior en aquests partits, ha competit molt bé tots els partits importants, tant a la Lliga com a la Champions. El Barça va guanyar el camp de l'Atlètic de Madrid, ha guanyat el Champions en partits molt importants, i com diem, aquesta competitivitat d'aquest equip és molt de mèrit, se li ha donat molt de mèrit a aquest equip, que són molt joves, són jugadors que tenen una capacitat per competir brutal, i també el cos tècnic que els ajuda a treure aquestes capacitats, a millorar cada dia, a fer cada dia. Aquest equip té molta capacitat de millora, però aquesta temporada ho ha fet molt i molt bé, sobretot en aquests partits grans, ha competit molt bé, ha estat un equip que ha anat de cara als partits, que ha anat de cara a guanyar els partits, i com diem, és un mèrit tremendo avui el que el Barça hagi guanyat aquest partit també contra tot i contra tothom avui, perquè al final avui ha estat un partit molt complicat. I en vermell, l'arbitratge. El Barça ha guanyat, el Barça ha fet un partit que s'ha merescut guanyar per més, el Madrid ha sobreviscut gràcies a la qualitat d'Mbappé, que és l'únic que l'hem vist, però avui l'arbitratge de nou ha estat una autèntica vergonya, perquè el Barça, com diem, li han tangat a la segona meitat un penal claríssim de Tchouaméni dins l'àrea amb unes mans, li han tancat el 5è gol que l'havia fet Fermín per unes mans al principi de la jugada, a la primera part hi ha una falta també al segon gol del Madrid. Per tant, com diem, avui l'arbitratge ha estat del tot parcial, això ja va ser així a la final de Copa. Segurament aquestes reunions que fa el Madrid amb àrbitres i amb comitès abans dels partits tenen el seu resultat, el va tenir també a la Copa, avui l'han tornat a tenir, la rabieta que van fer abans de la Copa, la reunió aquesta abans d'aquest partit l'ha tornat a tenir, però tot i això, tot i que l'arbitratge ha estat parcial i sempre ha sortit el número del Madrid, el Barça ha guanyat, i això té molt i molt de mèrit, fa que aquest equip ens faci sentir molt i molt orgullosos, perquè aquest equip competeix contra tot i contra tothom. Al final avui de nou ha aconseguit guanyar aquest Madrid, que en el que no és futbol ens guanyarà, però en el que és futbol aquesta temporada el Barça ha estat molt superior.